Molt bé, doncs bona tarda a tots i totes i benvinguts a aquesta taula rodona que forma part del programa del 20è aniversari dels Vespres d'Estiu UB i que com a revista Angla també hem pogut organitzar, així que moltes gràcies. I res, ens fa especialment il·lusió poder compartir aquest espai de conversa, sobretot en un context de celebració tan important com el dia d'avui. En aquesta taula rodona parlarem una mica de música, també de cultura i sobretot a partir d'experiències d'exalumnes aquí presents i també d'iniciatives com els Vespres UB, iniciatives també dedicades a estudiants i sorgides a partir de la pròpia universitat. Però abans d'entrar en matèria deixeu-me donar pas a la Mar, que és companya de moderació i també peça clau dins la revista Angla. Bona tarda a tothom. Doncs, com diu el Joan, avui estarem aquí amb vosaltres compartint aquest moment, una taula rodona on ens centrarem a la cultura, a les activitats, com diu el Joan, que es fan a la universitat de cara als alumnes. Esperem que quan acabem gaudiu de tota la festa que han organitzat i que esperem que aquest moment sigui de compartir reflexions i converses entre nosaltres. Jo personalment vaig començar la revista. La revista és un projecte sorgit el 2021, un projecte pensat pels alumnes, un projecte on els alumnes arriben i són ells els encarregats de portar a terme tota la redacció i de dur a terme tota la revista. Nosaltres com a professorat estem sempre en un segon marge per guiar-los, però la intenció és donar-los un primer contacte amb el món laboral real. El Joan aquest any, ell és estudiant del grau, però aquest any està també com a becari. Jo també vull aprofitar aquest moment per donar-li les gràcies, perquè aquest any ha sigut una peça clau. I tenim a la Sílvia de l'Era, exalumna del grau, i el José María. I també tenim a l'Adrià, que ell és professor de comunicació audiovisual. Exacte, a la Facultat de Sants. Exacte. Doncs res, Joan. Si us sembla bé, explico una mica, molt breument, el tema d'una mica la dinàmica, que és ben senzilla. Nosaltres farem una mica de preguntes, però són més preguntes guia perquè vosaltres expliqueu experiència personal, amb el que us sentiu més còmodes també professionalment, i si sorgeix algun tema que voleu aprofundir, sou lliures per fer-ho. Molt bé. ¿Estamos listos? Perfecte. Molt bé. Endavant. Perfecte. Doncs en aquesta primera part ens centrarem a la cultura i volem centrar-nos una mica en el vostre món laboral un cop heu acabat la carrera. Com he dit abans, el José María va ser la primera generació de la revista Angla. De fet, va començar el 2021, el mateix any que vaig començar jo. Vam ser com una prova pilot, però gràcies a alumnes com ell, amb la seva preparació, la seva dedicació, la revista va començar a agafar forma i vam aconseguir tenir un segon any. Aquest segon any de la revista va arribar la Sílvia, que ens va donar un cop de mà i ens va ajudar a treure endavant les xarxes socials i tota aquesta part que és tan important avui en dia. I tots dos han sigut una peça clau en el desenvolupament de la revista, així que moltes gràcies. En aquesta part ens centrarem una mica en el vostre, un cop heu acabat la carrera, i us presento una mica. El José María està actualment treballant com a especialista de comunicació a la Universitat de Califòrnia, que està aquí, justament, i la Sílvia, per la seva banda, ha continuat la trajectòria també en màrqueting i xarxes socials, va començar a Penguin Random House i ara està actualment a gestió de campanyes a Google. Cert? Perfecte. Doncs mira, us donem una mica la paraula, si us sembla bé. José María, tots dos esteu vinculats en el món de la cultura laboralment. El grau sí que és un grau que sí que tracta la cultura, però no és el tema central del grau. Vosaltres teníeu aquest interès cap a la cultura des d'un inici, des que vau començar la carrera, o va ser una cosa que va anar sorgint, o és una cosa que us heu trobat, o com va començar tot això? Doncs començo jo. En el meu cas, jo des de ben petita, a casa sempre ha estat el tema principal, el cinema, també el teatre musical, i des de ben petita he pogut consumir la cultura, i arrel d'aquí em venia també aquest interès i curiositat. Sí que és cert que s'ha anat desenvolupant i després parlarem també una miqueta com ha anat aquesta evolució, però per mi el grau va ser bastant clau. Sí que és cert que la part audiovisual m'agradava molt, però vaig descobrir aquest grau que portava també la cultura
a dins i va ser un acert. I bueno, en el meu cas, l'interès per la cultura va arribar força més tard. De fet, primer vaig estudiar dret i vaig treballar com a advocat uns anys, però després, sobretot també, crec que les xarxes socials van jugar un paper molt important. Vaig començar a interessar-me al veure molta gent que es dedicava a cròniques de concerts, ressenyes de llibres. A mi m'interessa molt l'escriptura, de fet també en el meu temps lliure escric novel·les, i tot això em va fer com encaminar-me a voler professionalitzar-me dintre del que és el món de la cultura, i el grau CIC va sortir com l'opció guanyadora per mi. No només, un dels motius pel que el vaig triar va ser l'edifici, perquè m'agrada molt, però també el fet de veure que era un grau molt implicat en apropar la cultura, en oferir als estudiants com situacions reals de professions vinculades a la cultura. I si algú coneix gent que es vulgui encaminar en això, realment ho recomanaria molt. O sigui que tu vas fer d'advocat mentre escrivies. Sí. Era tu secreto. Sí, era advocat, però... De fet, tens novel·les publicades, no? Sí. Vaig començar d'adolescent amb els primers bocetos i això, era advocat de dia, escriptor de nit, i al final, també amb la pandèmia i tot, que tothom es va replantejar una mica la vida, jo també ho vaig fer i em vaig ficar en això, i sí, ara tinc 4 novel·les publicades i porto 3 anys anant a Sant Jordi a signar llibres, fires literàries i d'això. I també el grau et dona moltes tables per encarar aquesta mena d'esdeveniments. Tornaries a ser advocat? No, per res del món. Bueno, se necesitan los abogados, pero yo prefiero que sigas escribiendo, la verdad. Molt bé, seguint amb el món laboral, entenc que quan comences la carrera o quan tens com en el cap el que vols ser de gran, el que diem, doncs sempre ens muntem unes pel·lícules molt maques i la realitat és que la vida et porta a vegades per camins que no esperes, no? En el vostre cas, el moment en el que esteu ara és el que us esperàveu estar o la vida us ha dado un giro completamente y estáis en un lugar que no esperabais? Bé, en el meu cas sí que ha donat un vuelco de 360 per mi, perquè la comunicació era el que principalment volia dedicar-m'hi, comunicació relacionada amb la cultura, però vaig veure una altra via, la del màrqueting digital, que m'obriria portes força xules, no? I així ha estat, i ara és el que em dedico. Vaig fer un màster i bé, doncs estic fent campanyes d'anuncis digitals, que també puc tocar temes més culturals, però també altres línies de negoci, i també m'ha obert els ulls també, perquè és una altra part que no hagués caigut mai, no? Que podria acabar per aquí. Perquè la teva feina és més artística. És ideal la campanya a nivell artístic o és a nivell de més de tota aquesta part? Operativa. Clar, té tot. En el meu cas faig l'estratègia, però a més també tota l'operativa, que te l'has d'aprendre sí o sí, però la més xula és l'estratègica i creativa, no? També, que pots donar-li el teu toc personal. Molt bé. O sigui, els dos esteu contents. Molt bé, això és bueno. Molt bé, ara ens agradaria una mica centrar-nos en el context on som ara, que són bàsicament els vespres d'estiu, celebraven el 20è any, i que a més d'un cicle de concerts aquests últims anys ha agafat molta força i s'ha convertit en un espai de trobada, un espai de conversa, un espai de descoberta del talent, sobretot emergent, ja veurem amb músics emergents també del grau, i és una aposta clara per acostar la cultura a l'espai universitari. I ens acompanya avui l'Adrià, professor, lector a la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals de la UB. El presento una mica, amb més de 25 anys d'experiència com a productor, compositor i musicòleg. Ha treballat en àmbits com el cinema, també la publicitat, la música, videojocs, i actualment col·labora amb Sarao Music i Unfinished Pixel, cert? Exacte, són dos... Una és una editorial que fa música on fem música per audiovisuals, per sincronitzar, i l'altra és una agència de videojocs per on treballem. Jo m'ocupo de tota la part de música i de so. Molt bé, molt interessant. Adrián, tu que coneixes de prop tant el món de la creació com el món de la programació cultural, com valores els vespres UB, aquest context més que sorgeixi des de la universitat? Em sembla una proposta molt interessant i molt necessària, perquè realment
Barcelona és una ciutat que creix molt ràpid a nivell de festivals, o sigui, una invasió turística molt potent i festivals molt cars, molt grans, i l'escena emergent té pocs espais, no?, per expressar-se, i un festival com aquest, gratuït, on poden presentar-s'hi propostes locals que potser no poden aglutinar tanta gent com per poder afrontar les despeses de llogar una sala i muntar un concert i ficar una entrada que potser la gent no pot afrontar, no? Doncs tenir aquesta oportunitat de tocar un espai tan maco com aquest jardí o el Paraninf a l'hivern, no? I a més que estigui vinculat des de la universitat, que jo crec que aquí implica molt a més persones que la indústria musical, que al final sempre està molt centrada en les mateixes empreses, les mateixes companyies, doncs és molt interessant, perquè realment s'obren moltes portes que normalment estan tancades. Sí, totalment. Sí, és donar una oportunitat a aquella gent que no la té, no? Exacte, Que no la té tan senzilla. I nosaltres, per exemple, hem organitzat aquesta taula rodona i hem vist la feinada que porta a organitzar, en aquest cas, una taula rodona. No m'ho puc imaginar organitzar esdeveniments més grans o esdeveniments com els que deus haver organitzat tu en algun moment, no?, a la teva carrera. El que jo em pregunto és, un cop programes o fas un concert i escolleixes els que venen a cantar o organitzes un esdeveniment d'aquest tipus, el més clau és el públic, el que va. En aquest cas, pel públic jove. Què necessita el públic jove? Clar, jo crec que el que és clau és que des de l'organització hi hagi representació de tot el públic al que es vol arribar. És a dir, si, per exemple, una proposta com aquesta, que és oberta a tothom, doncs és molt interessant que si es vol potenciar el públic jove, dins de l'organització hi hagi gent jove. I a més, gent jove amb tota la diversitat d'identitats que poden haver dins de la gent jove, perquè al final el consum de música és un tema molt personal, que va molt vinculat a la identitat, i potser des de la meva postura jo puc informar-me què és el més consumit en aquest rang d'edat, i al final estic fent una proposta que no es basa des de la sensibilitat, sinó d'unes dades que segurament estan molt homogeneitzades per com està distribuïda la música. Per tant, el que faré és reforçar el que ja està prou reforçat i no descobriré una escena emergent real. Mentre que si es munta una organització més col·laborativa on s'implica l'alumnat, el que podem fer és que aquesta gent que sí que té la seva realitat musical, a la qual potser no s'hi pot arribar des de fora perquè no tenen canals de distribució tan fàcilment com les altres coses que estan molt potenciades, doncs aquí sí que es reflexa el que hi ha. Jo crec que la clau seria que dins de la pròpia organització hi hagi gent, doncs això, si és per públic jove, doncs gent jove de veritat i que... I, per exemple, tota aquesta gent emergent acostumen a ser gent jove que volen introduir-se al món de la música? L'edat varia? Bueno, clar, és que jo crec que l'edat no seria com l'element diferencial per les diferents escenes musicals. És més una qüestió de sensibilitats, com he dit abans. I aleshores trobaràs propostes fetes per persones de qualsevol edat, però que connecten més amb un grup o un altre. I tampoc... Sí que és veritat que hi ha edats molt claus. Per exemple, jo he sigut professor de secundària durant molts anys i entre adolescents de 12 a 16 anys sí que hi ha cert rebuig a la resta del que sigui, però després, crec que no està tan vinculat no hi ha música per una edat i música per una altra. Per a gustos colores, no? Que Exacte. diuen. Molt bé. Doncs, si et sembla, continuem, Joan? Continuem. Perfecte. Bueno, amb una altra, no? Perquè hem parlat molt de cultura i emergent, si et sembla. Sí. Llavors, en aquest punt, que és una mica l'equador ja de la taula rodona, farem una mica d'acostar-nos a casa, parlar una mica de la revista i d'altres projectes com el que té l'Adrià a la seva facultat, que en parlarem ara també. Com us he comentat, contem amb el José María i la Sílvia, que van ser com els dos primers pioneros de la revista, por así decirlo, ¿no? Abristeis un camino a los nuevos alumnos y habéis dejado como el camino ya muy bien asfaltado para que llegue gente nueva
Gracias, Mar, gracias. Tenemos mucho camino por recorrer, pero bueno, gracias a gente como vosotras ha sido mucho más sencillo. Y a Joan, obviamente. Gràcies. Sou una generació del grau SIC que heu aconseguit, que heu pogut sortir del grau havent participat a la revista. L'haver participat en aquest projecte, un projecte pensat pels alumnes, desenvolupat pels alumnes, què us emporteu d'haver participat en un projecte com aquest? O què us endueu de l'experiència? Sí? Bueno, gràcies. Doncs a mi m'ha sorprès molt perquè de cara a entrevistes que he fet laborals, la revista Angle ha sorprès. Sobretot perquè quan jo explico que és un projecte engegat pràcticament des de zero per estudiants, dedicat a estudiants, això agrada molt. El fet que no hi ha un interès econòmic darrere i que sigui per interès de formació, de provar cosetes noves, tot això agrada molt a les persones que entrevisten. Sobretot m'emporto coneixement, jo vaig poder fer la part més de xarxes i com a community manager i per tant, si jo m'entrevisto amb algú que vol un community manager, li agrada molt aquesta part de ostres, vas engegar un projecte, a més cultural, que és una passió teva, i l'estàs dirigint a la feina on t'estàs entrevistant, vull dir. Per tant, per mi, ja us dic, ha sigut una sorpresa. La part més curiosa, on tu intentes moure't, fer contactes i no per un interès merament econòmic, es nota després. I jo crec que aquí... De fet, part de la intenció de la revista és que, tot i ser un projecte educatiu, que es fa dintre del marc de la facultat, de la carrera, la intenció és que us serveixi, tal com estàs dient, que us serveixi un cop tot el que apreneu a la revista i que ho pugueu posar en el currículum, de fet, és part de l'aprenentatge. Sí, jo, com deia la Sílvia, destacaria per una part això, que al final per un alumne participar en una activitat com aquesta et dona un perfil més proactiu o amb més iniciativa que et diferencia de la resta. La gent ja et veu com algú amb ganes de fer coses, d'aportar, i això sempre agrada. I després que et dona una visibilitat dintre del món de la cultura, perquè al final és una revista universitària que recrea molt bé el que és la professionalització de les tasques culturals i moltes coses que faràs després en una feina no serà la primera vegada que les faràs perquè ja les has fet a la revista i això et dona molta seguretat i et veuen més seriós i també perquè a la gent se li queda que fas això. Jo, per exemple, a les pràctiques que vaig fer en el grau, a Grupo Planeta o a la meva feina actual a la Universitat de Califòrnia, escriure articles periodístics no era una tasca principal, però en tots dos casos, en una part perquè la persona que ho havia de fer estava de baixa o molt ocupada i en l'altra per provar més coses, sempre ha passat que s'acosta a la meva cap i em diu ostres, a tu t'agradava el periodisme cultural? Et semblaria si agreguem aquesta secció? O t'agradaria cobrir aquest esdeveniment? O fer un vídeo, gravar un vídeo sobre aquest concert o aquesta activitat? O sigui, a la gent se li queda i pots, fins i tot si no és la teva tasca principal, portar-ho al que estàs fent i treure-li molt més suc. Molt bé. L'Adrià, a la Facultat de Comunicació, té un projecte molt semblant al nostre, però és més enfocat a la ràdio, que és Ràdio Fima. Exacte, realment ara que hem estat parlant de la revista i això, reconec molt el projecte de la nostra facultat, que per ficar-vos en context és la segona facultat més petita de la UB. És una facultat tan petita que només té un departament i no té cafeteria, ni té reprografia. És una facultat molt petita que està a sobre l'estació de Sants, que era coneguda com a la Facultat de Biblioteconomia, perquè era el que s'hi feia. I hi ha un departament, però hi ha dos graus, que és el de Biblioteconomia, que es diu Gestió de la Informació, i el de Comunicació Audiovisual. Clar, m'ha fet gràcia quan abans has dit per què he triat aquesta facultat per l'edifici? És que, clar, allò és un ex-institut que s'ha convertit en facultat. I què teníem? Doncs dos graus que s'impartien allà, però cap sensació de comunitat ni de pertinença a la facultat. I aleshores vam buscar una manera de
a part d'altres coses com vincular el món professional amb els estudis, crear un espai comú, encara que sigui un espai virtual, que va ser aquest canal de ràdio. I és un canal de ràdio on s'hi fan podcast i nosaltres, des de la facultat, posem l'estudi i les xarxes i publiquem els programes tant a Spotify com a iVoox, però l'alumnat és qui crea la programació sense cap mena de censura, és a dir, cap mena de filtre. L'alumnat decideix quins programes pot fer i aleshores sí que hi ha tot un sistema de crèdits, però l'interès és aquest, que tant professorat, alumnat o personal ni docent ni alumnat que està a la facultat té un espai per expressar-se i està funcionant molt bé. Les sonades que faran un podcast just després són un podcast de Radio Fima i que van començar com a alumnes i són les que porten més temps, diria, a Radio Fima. De fet, crec que els alumnes ho agraïu, no? Tenir aquests espais on poder expressar-vos més enllà de les assignatures i els treballs que heu d'entregar a classe, tenir també un espai on poder fer les coses que potser per interès propi us motiven més, no? Ja sigui la revista Angla o la Radio Fima o no, que crec que és important generar aquests llocs perquè els alumnes us pugueu desenvolupar, no? Sí, no, més que res perquè la universitat, o sigui, estem parlant molt de revista Angla, la revista de l'Adrià, que és tan petita que ningú coneixíem, ens hem adonat avui que també hi podríem col·laborar-hi. També, clar, la Universitat de Barcelona és una universitat que té un teixit molt ampli d'iniciatives que sorgeixen també des de la universitat i que, com a estudiant, en el meu cas, jo tinc una becaria a la revista Angla, que poden participar-hi. Llavors, jo crec que és una oportunitat que està molt bé i també volia preguntar-vos també què opineu de tenir, també com a estudiants, perquè vosaltres vau estar a la revista Angla, què opineu de tenir com a espais per introduir-vos en el món cultural, musical? Què opineu? Contesto jo primera o vas tu? Jo penso que és superimportant, ho crec fermament, perquè a més, si algun estudiant es vol dedicar més tard al món cultural, tenir un precedent així on puguis desenvolupar-te i també equivocar-te, envoltada de persones que ja hi saben una mica més, doncs crec que és fundamental i super important intentar crear aquests espais i també crear xarxa de contacte per més endavant potser fer-los servir. Sí, és això, és una simulació molt real del que et trobes després i que et prepara molt, et dona moltes tables i crec que de vegades no som conscients de tot el que ofereix una institució com la UB, de totes les iniciatives culturals, activitats que es fan i a més, per exemple, els vespres, els dijous de filologia, la revista Angla, o sigui, tant per estudiants com per la gent de fora, entendre que això és una universitat que és pública, que és oberta i que s'esforça contínuament per apropar la cultura a la ciutadania, em sembla clau i és una cosa que jo no sabia abans de fer el grau SIC i un cop dintre, organitzant coses com aquesta, t'adones que les portes estan sempre obertes, no només pels estudiants sinó per la ciutadania en general i hi ha moltes coses que espero que la gent conegui i aprofiti perquè val molt la pena. Com a professora o com a persona que forma part de la revista, suposo que a tu, Adrià, també et passa, que és molt agradable aquests espais també com a professor perquè t'acostes a l'alumnat d'una altra manera, no? També els hi dones els veus créixer, yo ahora os veo y estoy como madre orgullosa, ¿sabes? Me siento muy orgullosa de vosotros. I és molt agraït també per nosaltres com a professorat. No sé si tu això també et passa. Totalment, és un altre tipus de vincle, potser on es trenca una miqueta aquesta jerarquia i ens trobem en el mateix punt. O sigui, jo, per exemple, som 3 professores que tenim un podcast dins de Radio Fima, però el nostre podcast és infinitament pitjor que les sonades. O sigui, les sonades són millors, molt millors que nosaltres. I aleshores és això, ens trobem en un punt que estem d'igual a igual. Sí, i aprenem molt de vosaltres. Moltíssim, molt més del que creieu. Ja arribem al fi de la taula rodona. Sí. Gràcies. I també ens agradaria acabar amb una pregunta que potser també serveix a qui ens estan escoltant, que seria, si haguéssiu de donar una recomanació a algú que vol començar en aquest sector de la música, de la cultura,
quin seria aquest consell? Què us haguessin agradat a vosaltres escoltar quan començàveu? Bé, en el meu cas, jo diria prova i intenta doncs, buscar espais com aquest, no? En aquest cas, de la revista Angla, però també fora, és a dir, inclús altres facultats, amics d'amics, i intentar buscar per aquí una mica de xarxa, que és el que deia abans, xarxa de contactes i no tenir por també a ser-hi, a participar-hi. Jo crec que això és el que et dona les eines, 100%. I bueno, jo l'autoconsell que em dono sempre, a part del que diu la companya de no tenir por, és de crear el que a tu t'agrada, perquè de vegades, i en la cultura crec que pot passar molt, correm el risc de voler fer allò que creiem que agradarà als altres o que encaixarà més i llavors no som autèntics. I en canvi, si fas el que a tu t'agrada, ho faràs amb molta més energia, ho faràs molt millor i així descobriràs nous espais i nova gent que li agrada el que fas tu, com ho fas tu, i és molt més satisfactori. O sigui que això, ser autèntic, suposo. Molt bé. Jo ara us faré una pregunta als tres, perquè els tres formáis part de la cultura. Jo em dedico al cinema, tu et dediques a la música, ens dediquem tots al món cultural. No? Quan estem començant a sentir com a atracció cap a aquest món, en el meu cas des de molt petita, no? Sempre hi ha una pel·li, sempre hi ha una cançó, sempre hi ha un director, una persona que et marca, no? I dius, m'encantaria, no? Poder llegar a fer lo que hace esta persona. En el vostre cas, un escriptor, un llibre, una pel·li, una cançó, la canción, lo que os cambió la vida, lo que siempre recomendáis, un libro que siempre recomendáis o una peli, lo que queráis. Bé, jo sempre he dit Albert Espinosa i per mi em va canviar la meva adolescència i m'acompanyarà sempre. I rellegiré els llibres de l'Albert sempre. Molt bé. Jo diria Carlos Ruiz Zafón, perquè de petit no m'agradava gens llegir a l'escola fins que el vaig llegir a ell. Va ser el primer autor que vaig comprar un llibre seu voluntàriament i ara soc escriptor, o sigui, és com un somni per mi perquè em va encantar com escrivia, ell ambientava les seves novel·les aquí a Barcelona i és una cosa que vaig aprendre d'ell i va ser qui em va demostrar que llegir podia ser molt divertit i podia moure coses dintre. Llavors jo recomanaria qualsevol obra seva, però La sombra del viento potser la millor. Jo me'n recordo que primer de l'ESO, de lectura obligatòria, estava El príncep de la boira. Sí. Príncep de la boira. També em va agradar molt. Molt bo. No m'esperava aquesta pregunta. El que passa és que arriba un moment que passen els anys i, clar, quedar-te amb una persona... Ja, és molt difícil. Sí, per ser molt sincer, jo estava estudiant... La meva família m'ha ficat a estudiar guitarra de molt petit i ho odiava, fins que vaig escoltar a Kurt Cobain, amb Nirvana. I aleshores vaig veure, és fàcil tocar també coses i que sigui xulo. I em vaig dedicar a la música després. Clar, després vaig estar molts anys dedicant-me a la música, gires, escenari, i va arribar un moment que vaig fer un canvi de vida i allà vaig ficar-me a estudiar molt tard a la universitat i hi havia un professor que es deia Jaume Llats, de musicologia, i va ser el nou Kurt Cobain meu i llavors vaig iniciar la carrera acadèmica. Mai és tard, tot sigui dit, mai és tard. Sí. Però vaya variació, no? Kurt Cobain, Carlos Ruiz Zafón i Albert Espinosa. Molt bé. Doncs per part nostra ja estaríem. Donar-vos les gràcies a vosaltres per haver vingut, a tu, Joan, un altre cop per aquest any a Angla i a tots vosaltres per escoltar-nos. I a vosaltres també per portar-nos aquí, que és tot un plaer. Moltes gràcies.